Meritxell, vine, sisplau. Digui, president, què, molt enfeinat? Feia gargots esperant l'hora de dinar. Escolta, li pots dir a la nena rara que deixi de mirar-me? M'està posant nerviós. Quina nena rara? Ah! Però si és la nena del canvi climàtic! La Greta Thunberg! Ah! Però com ha entrat? No l'he vist passar. He entrat volant per la finestra amb el meu avió de paper. Fes-hi alguna cosa. Porta tot el matí mirant-me fixament i així no hi ha qui es concentri fent gargots. Molt bé, doncs. Què, reina? Què t'has perdut? Ah, mira, té. Vols una piruleta? No. Per què? A les nenes els agraden molt les piruletes. Té plàstic! Ai, a veure, nena. No sé què hi vens a fer a la Generalitat, però està clar que si volies anar a fer el teu sermonet a un lloc amb gent poderosa, t'has equivocat. Sé perfectament on sóc. Lluitem contra el canvi climàtic. I m'han dit que a Catalunya esteu a punt de patir un tsunami. El tsunami? Ah, adéu, voler dir el tsunami democràtic. Ah, tsunami del Mediterrani. Això és un desastre. No, reina, però serà metafòric, eh? El tsunami. El desastre, no. I la tardor calenta? Vaig llegir que l'any passat vau patir la tardor més calenta dels últims anys. No, reina. La tardor calenta també va ser una metàfora. I un bluff. Vam acabar tots constipats. Va, reina, saps què farem ara? Trucarem als teus pares perquè et vinguin a buscar, eh? Per què no? Mira, per què no pintes, mentrestant, amb aquest plàstic de cor, eh? Té plàstic! Deixa-ho, Meritxell. Em sembla que a la nena no li agrada el plàstic. No me n'aniré de la Generalitat fins que no es facin polítiques severes contra el canvi climàtic. D'acord. Doncs seràs la nova consellera de Medi Ambient. I el Damià Calvet? Serà el nou conseller de Llaços Grocs. No existeix. Ara ja sí. Gràcies per la responsabilitat. Ara, i junts, des de Catalunya, canviarem les lleis climàtiques per canviar el món. Sí! Però per canviar les lleis, abans t'hauràs de posar d'acord amb Esquerra. Ui, sí! I necessitaràs els vots de la CUP, que són molt senyorets. I aniria bé aprovar nous pressupostos, perquè amb els antics poca cosa podràs fer. Bueno, i si ho aconsegueixes, el Constitucional t'ho tombarà tot en 3 mesos.